Al sud del sud, on naixem de la Hi ha qui diu que terra, aquí al sud no els es brots parla més valencià. forts de dignitat. Al sud Hi ha qui ens del nega la sud, nostra condició de on valencians. dia a dia es lluita per construir sense I que encara hi ha qui pensa que el sud està perdut? Al sud del sud, Hi ha qui creu que ens passem tot el dia criticant Alacant i València. a ser com som en El valencià ha estat la llengua pròpia de la comarca del Baix Segura fins al segle XIX. Així a Torrevella diem moltes paraules provinents del valencià com camal, bajoca i companatge. Des que som molt xicoteta, m'he encuriosit per aquest tipus de paraules i per això, mentre aprenia el valencià, aquest procés m'ha fet entendre també les meues arrels. Considere que en una comarca castellanoparlant com esta, amb la història que ha tingut, és molt important recuperar el valencià perquè també és patrimoni nostre. sense mar. Al sud del sud, on naixem de la terra, els brots més forts de dignitat. Som sud, som valencians. Sud del sud, on mai regalarem llengua, cultura, identitat. La llum del mitjorn il·lumina terra, mar, valls i muntanyes. El sud crida amb la cara al vent, no farem ni un pas enrere, que escolti